Hola, guapíssims i guapíssimes, com esteu? Us agradaria poder fer un titella igual que el que heu vist en el vídeo? Sí? Doncs és molt fàcil. Només necessiteu un got de paper, com aquest que tinc aquí, 3 canyetes, de les que siguin flexibles, unes tisores i una miqueta de celo. Això seria per fer el cos. Per fer la cara i les mans del titella necessiteu un tros de cartró. Jo he agafat una tapa de caixa de sabates i uns rotuladors de colors. I molta imaginació. Podeu fer l'animal que vulgueu. Jo, per si algú de vosaltres necessita inspirar-se, us he penjat al Safamut un document que es diu Plantilles d'animals. I allà tindreu diferents opcions d'animals, tant del cap com de les mans. Si no voleu imaginar-ho, ho podeu agafar d'allà, d'acord? Mireu, necessitareu l'ajuda d'una persona gran per fer els forats. Recordeu que s'ha de fer un forat aquí i un forat a la part de baix. Tota la resta la podeu fer vosaltres sols. Si voleu pintar el got de paper, podeu fer servir rotuladors permanents i ho fareu molt ràpid. Si no, el podeu deixar tal com està. Aquest és xulo. Sembla l'estampat del titella. Sí? Què us sembla? Ho voleu provar? Doncs vinga, endavant, artistes!